Bon dia a tothom. Primer un agraïment a Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona per la invitació i als dos ponents per les seves aportacions que ens han plantejat unes qüestions punyents respecte a la intel·ligència artificial que ens han obert la ment i segurament també ens han plantejat noves preguntes. En aquesta sessió de debat, que mirarem d'aterrar una mica més en el tema de museus i de patrimoni, en primer lloc jo formularia algunes preguntes als ponents. Després compartirem els resultats de l'enquesta que us van proposar als inscrits i finalment obrirem el torn de paraules tant per als que ens seguiu online com pels que esteu aquí a la sala. Superant la dualitat entre els apocalíptics i els entusiastes, és a dir, els que emfasitzen el potencial que suposa la intel·ligència artificial o els que només hi veuen els riscos, hi ha un fet que sembla com inqüestionable, no? I és que la intel·ligència artificial ha vingut per quedar-se. Llavors, possiblement, la qüestió a plantejar-nos no és tant si fer-la servir, sinó quan fer-la servir i, sobretot, com fer-la servir des dels museus per explorar més i millor les col·leccions, per oferir serveis més personalitzats als usuaris, per la recerca, per experimentar, per facilitar la creació de continguts, etcètera, etcètera. Llavors, la pregunta seria, Lluís, en quins camps o en quines àrees et sembla que la intel·ligència artificial pot aportar més valor? Per als museus, per al patrimoni i per als seus públics. A mi em sembla que és difícil, i espero les vostres preguntes després, perquè des de contextos més aterrats puguem comentar possibilitats. Però, per exemple, a mi, com que la intel·ligència artificial és una molt bona imitadora, diríem, és un molt bon lloro, diríem, és una cosa que és capaç de fer. A mi m'agrada molt el concepte de còpia barata que utilitzava Eric Satie, després utilitzava John Cage. Els museus, crec que en el context museu moltes vegades es planteja el problema de la unicitat de... Se'm sent bé? Que tens problemes amb les arracades? Tecnologia. No? Els museus, no, moltes vegades es planteja el problema de la unicitat d'allò que s'exposa, és a dir, que té valor en tant que cosa no reproduïble, que s'ha de conservar i que s'ha de poder visitar. No? Jo crec que aquí la intel·ligència artificial presenta oportunitats bones, perquè permet fer còpies barates, còpies digitals, de coses que es puguin tocar, remenar, experimentar de manera molt, molt clara. És a dir, és una molt bona replicant. Sí? I tant en la reproducció d'objectes com en la reproducció d'espais, com la reproducció d'àmbits. En aquest sentit, per exemple, aquesta cosa dels formats immersius que s'utilitza d'una manera, al meu parer, una mica massa anecdòtica i que sembla que s'hagi de justificar per si mateixa, jo crec que hi ha museus on el format immersiu té un valor molt específic i molt especial, perquè sempre hi ha problema del desplaçament, no? És a dir, bueno, què fem amb un element patrimonial important? El deixem on està i no el toquem, però llavors hi ha problemes de preservació, o el portem al museu. Llavors, aquesta possibilitat de generar àmbits immersius i que en aquest espai reproduït tu hi puguis ser, el puguis tocar, el puguis manipular, i puguis, crec que aquí la intel·ligència artificial està plena de possibilitats. L'altre punt, això en termes generals, després entrarem més en detall, però l'altre punt molt important, aquest seria com el punt d'arribada de la intel·ligència artificial, l'altre punt seria el punt d'entrada, és a dir, els museus són depositaris d'informacions, catàlegs rellevants i que han de ser preservades de manera especial. Això fa que moltes vegades aquesta informació no estigui disponible a les xarxes i fa que aleshores no participi, que no influeixi a la intel·ligència artificial. Aleshores, aquesta és una tasca també molt important dels museus i dels arxius dels museus i de les col·leccions dels museus, que és participar, fer-se,
fer-se partícips d'allò que la intel·ligència artificial volem que conegui i volem que operi a partir de. I això és una cosa que no s'està fent i que seria molt important de fer. Moltes vegades el desencaix ve de que els grans models d'intel·ligència artificial bàsicament s'entrenen amb dades procedents d'internet i internet ja el que hi ha. No, hi ha molta informació molt rellevant culturalment que no està a internet i que potser està bé que no estigui a internet. Aleshores, els depositaris d'aquesta informació, d'aquesta cultura, d'aquests arxius, seria interessant que estiguéssiu en connexió amb els processos d'entrenament de la intel·ligència artificial, perquè la intel·ligència artificial tingui aquesta informació. De totes les qüestions que heu plantejat, em suggerien moltíssimes preguntes, però em volia centrar en un tema, el de les col·leccions de museus. Ja fa molt temps que hi ha moviment als museus de tot el món per obrir les dades sense cap límit de restricció d'ús, per ser les usades, per ser reutilitzades, per qualsevol finalitat educativa, personal, lúdica o fins i tot comercial. Aleshores, això vol dir que la intel·ligència artificial ja té a l'abast disponibles milers i milers de dades, d'objectes, textos, imatges, etc. sobre les col·leccions de museus. Aleshores, la pregunta seria, què han de fer la resta de museus que encara no han obert les seves dades? Obrir-les? I amb això tot el moviment d'OpenGlam seria molt feliç? O no, encara, estar-s'ho pensant amb el risc de poder quedar fora i ser invisibilitzats, com deies abans? Com deia jo abans, no? Sí, llavors. Sí, no, que hi ha un dilema, clar. Sí. No, jo no m'atreveixo, no goso a donar una resposta definitiva. Veig pros i cons, no? O sigui, a favor i en contra, no? Obrir, posar-ho a disposició, però esclar, d'aquí, com deia jo abans, d'aquestes mitja dotzena de grans empreses tecnològiques, i que depenguis d'ells i de que et diguin, et facilitin molt les coses d'entrada, però al cap d'un temps digui, mira, a partir d'ara són 10.000 dòlars al mes, pot passar tranquil·lament, què fas, no? Clar, una altra cosa seria fer-ho de manera que no hi hagi dependència d'aquestes grans tecnològiques, però això no està a l'abast de museus concrets, particulars i individuals, sinó hauria de ser una cosa molt col·lectiva, a nivell d'estats, fins i tot, no? De dir, bueno, aquí anem a fer alguna cosa ara que estigui de naturalesa, d'iniciativa pública, amb la col·laboració del món acadèmic, per exemple, i en altres àmbits del saber, en altres àmbits, sectors, s'ha fet, no? En física, CERN, no? Per fer experiments i treballar i investigar en física d'altres energies, o hi ha els grans, hi ha grans centres de computació, Barcelona i el Mare Nostrum, per exemple, no? Jo l'única cosa que veig que podria ser factible, en principi, no sé després les forces del mercat, els interessos, els conflictes d'interès i tot el que hi ha al darrere d'aquí, que pot ser molt complicat i se m'escapa, seria, doncs, això, a nivell d'estats o supra, per sobre dels estats i tot, europeu, com el cas del CERN, fer una iniciativa a nivell de la intel·ligència artificial, la intel·ligència artificial aquesta més tan costosa que dèiem i tan poca, que no està a l'abast de qualsevol, doncs, d'alguna manera, competir des del poder públic, des dels estats, competir amb aquestes grans tecnològiques. No sé si és possible això, però estaria bé. A mi això és el que m'agradaria, per no dependre d'ells, no? I que fos una cosa realment pública i que et pogués garantir una continuïtat, un suport, un ajut, no? Si no, no sé què pot arribar a passar. Et poses en mans d'aquesta gent, si no t'hi poses i que et mantens això com tancat i tal, allò, et perds visibilitat, avantatges competitives respecte d'altres museus, d'altres institucions, és un tema complex, Considereu que hi ha suficient
multidisciplinarietat o interdisciplinarietat en la planificació del treball de, en intel·ligència artificial, és a dir, entre tecnòlegs, experts en educació, psicòlegs, experts en ètica, en legislació, polítics, fins i tot. Us sembla que hi ha prou multidisciplinaritat? En el món acadèmic crec que sí. En el món acadèmic, jo diria que sí. La meva experiència, vaja, avalat també per la meva experiència, no? De molts anys de treballar en temes d'intel·ligència artificial, òbviament en recerca bàsica fonamental, però no només, perquè al llarg de tots aquests anys hem fet multitud de col·laboracions amb el sector privat, no? Empreses, projectes, etc. I en molts casos els equips de persones que han dut a terme aquests desenvolupaments, aquests projectes, almenys en l'experiència del meu institut, ha sigut força ampli a nivell de pluridisciplinar, eh? I el sector cultural ja estaria prou representat, com deia abans, Sant Lluís, que caldria? En el món acadèmic, vull dir. Jo personalment hem estat treballant en temes de relacions amb la cultura, amb música, amb recerca en intel·ligència artificial aplicada a la música, i també vam estar implicats al meu institut, jo també hi era, un projecte força que té molt a veure amb els museus. Era un projecte que es tractava de poder donar accessibilitat a museus, al fons de museus i de col·leccions, i des de casa. I de manera comuna, col·laborativa, hi havia la dimensió social, amb altres persones que estaven en aquell moment, coincidien, per exemple, que estaven connectats en aquesta plataforma. Això es va fer en un museu de Londres, amb el Goldsmith College de la Universitat de Londres, i es tractava, doncs, això, no? Fins i tot de fer com una espècie de curator, de comissariat, diguem-ho, com col·lectiu, no? En funció del temps que es passava cada persona mirant cada una de les obres del museu, era un museu més enviat d'història, antropologia, no tant art, eh? Però bueno, és igual. I els detalls que feies de mirar amb més o menys detall, i també podies donar la teva opinió sobre el per què podies trobar interessant aquella peça, això. I això, hi havia una agregació de tota aquesta informació de forma automàtica pel sistema d'intel·ligència artificial, i escollia, d'alguna manera estava donant informació de quines de totes les obres, objectes, coses exposades, semblava que a nivell del públic, no? Tenien com més interès que altres, no? I això ho podies fer fins i tot amb obres de la col·lecció del museu que no estiguin exposades, sinó que estiguin en les magatzemades, al magatzem, no? Hi ha aquesta possibilitat, a més d'ampliar, no? D'ampliar la... I bueno, podria ser una informació interessant de cara als responsables dels museus, no? De potser veure tot aquella que està emmagatzemada, després posar-les, fer-les més visibles, posar-les en les sales del museu, no? Per exemple. Va ser una experiència, un projecte interessant, projecte europeu, va durar 3 anys, i va funcionar molt, molt bé. Podies fer-ho, doncs, repeteixo, des de casa teva, o, si no, desplaçant-te allà també, en el mateix museu, també hi havia possibilitat d'accedir mitjançant uns iPads, uns terminals, i també donar la teva opinió, fins i tot davant de la banda de l'obra mateixa, no? Mirant de més a prop, no? Per tant, des de casa, a través d'una pantalla, no? I l'experiència va ser interessant, penso. Això em porta a afegir una altra cosa, un altre detall, en relació amb aquesta, amb la inclusivitat, no? Accessibilitat. Perquè, clar, a veure, penso que la intel·ligència artificial podria ser una eina molt interessant de cara a donar a fer accés al contingut d'un museu, per exemple, a persones cegues, no? amb descripcions elaborades amb l'ajut de la intel·ligència artificial, i aquesta persona, pues, pogués, òbviament no tindrà la mateixa experiència que un vident, no? però almenys no quedarà ser completament exclòs d'apreciar o
visitar, no? Visitar la col·lecció que hi ha en aquell museu, no? Això, penso que això també seria interessant. Per mi potser és un dels elements on veig que la tecnologia pot ajudar més en aquestes situacions. A una persona que no tingui cap, diguem-ne, problema d'aquest de visual o que sigui, bueno, aquí jo ja ho relativitzo més, eh? Potser és una cosa molt, molt privada meva. Jo estic propugnant amb les meves xerrades, de divulgació, que hauríem de fer dieta digital, perquè estem massa enganxats a tot això de la digitalització. Jo procuro practicar el màxim possible, i, fins i tot a nivell de visites de museu. Em deia abans, ara que estem al cafè, jo que he d'anar a Madrid sovint, i no sempre puc, però si tinc una bona estona lliure, me'n vaig a veure el Jardí de les Delícies, perquè encara que hi vagi 500 vegades, no n'hi ha sempre de descobrir coses, i és enormement interessant, no? Penso que jo no vull, fins i tot hi vaig allà i vull fer-me jo la meva pròpia narració, la meva pròpia interpretació del que estic veient. Ja em faré jo la meva història, no? Prefereixo ser jo, fer aquest esforç meu, de pensar i fer intel·lectual, que no pas que em donin un text o algú m'expliqui això és així perquè això, mira, aquí a la part esquerra del tríptic ja veiem això i allò i aquí, mira, fixa't en això d'aquí. No, deixa'm a mi que ho descobreixi. Deixa'm a mi tenir la satisfacció i el plaer de descobrir-ho per mi mateix. M'és igual si no descobreixo tantes coses com algú expert en el Bosco o com algun crític d'art, m'és igual. Jo disfruto amb la meva experiència vital, no? Per tant, jo crec que, en el meu cas, visitar, anar a gaudir d'un museu, ho desacoplo completament, ho desacoplo completament de la tecnologia i de la digitalització. Passa que, en el tema de la mediació, digital o no, el que està bé és oferir-la com un complement per a aquells visitants usuaris que aquí ho vulguin, respectant que qui vulgui tenir aquesta aproximació directa, sense interferències, també la pugui tenir. I també volia comentar que la digitalització, a part de fer més accessibles els continguts a persones que tinguin limitacions sensorials, cognitives, etc., també permet l'accessibilitat virtualment a tot el món, vull dir que la distància geogràfica també se permet estar al món. Això mateix. No sé si, Lluís, volies apuntar alguna cosa d'aquest tema? Sí, a mi em sembla que la distinció entre l'espai físic i l'espai virtual crec que també és una mica forçada. És a dir, si nosaltres ens fixem en com els nadius digitals operen, no, aquesta distinció no és tan clara, perquè moltes vegades estan xatejant amb gent que estan allà mateix. És a dir, hi ha una interconnexió permanent entre allò físic i allò virtual, i em sembla que en el museu això també es pot donar. És a dir, crec que no hem de pensar la digitalització dels museus com el pas del museu a la xarxa. És a dir, no, la tecnologia digital no funciona així. I tampoc hem de pensar que anar al museu sigui només anar a l'espai físic del museu. Crec que l'espai físic, és a dir, que tu t'hagis d'aixecar el cul de la cadira i anar, creuar quatre carrers i anar al museu de la teva ciutat, no vol dir que l'experiència que tinguis allà sigui només estrictament física, sinó que també pot tenir dimensions digitals. Jo crec que, senzillament, el museu és l'espai de visibilitat, de preservació i de contextualització d'elements importants de la cultura contemporània i històrica, i aquests elements haurien d'estar presents en tots els àmbits en els que ara els humans operem. Em sembla molt clar, no veig cap argument a favor d'excloure'ns d'enlloc. El que passa és que sí que és veritat que tampoc hauríem d'identificar, una mica reprenent el que també estaves abans, el tenir presència digital en posar les coses a la xarxa amb accés lliure, perquè normalment això vol dir probablement regalar-les a un monopoli del que no tenim cap mena de control. És a dir, l'accessibilitat a la xarxa per tothom també està sobrevalorada i també té riscos. És a
hem de començar a pensar en quins servidors està la informació. No és tan car, tenir servidors propis. És a dir, potser no fa falta contractar una memòria d'Amazon. Pots invertir en un hardware que tens sota del teu museu. Pots accedir a internet. És a dir, això són coses que sonen estranyes, però que són de la màxima rellevància. Que els conservadors dels museus i els arxivers dels museus probablement les podeu identificar. No, no. Jo vull que les meves dades estiguin... Evidentment, el núvol no és el núvol. El núvol és l'ordinador d'una altra persona. Això, el qual tu no tens accés i l'electricitat del qual no pagues. Aleshores, jo crec que no ens podem excloure de ser els espais digitals, però que els espais digitals els hem de revisar, organitzar, han de tenir una dimensió local molt forta. I és important entendre que en el nostre context cultural som molt bons amb això. És a dir, és que sembla que tota la tecnologia estigui a Silicon Valley, però no sé si us en recordeu a l'octubre del 2017, que va ser un dia molt especial. Sí. Què va passar aquell dia? Van passar moltes coses, però una cosa que va passar és que els catalans som uns friquis de la informàtica increïbles. Hi havia molts servidors locals, hi havia molta gent capacitada per posar en marxa una infraestructura. Això és extraordinari. Això que un dia es va posar més enllà d'independències o no, com un exercici de radicalitat democràtica, que a mi no se m'oblidarà mai a la vida, això crec que és el que va ser rellevant d'aquell dia, això ho podem posar al servei del dia a dia de la cultura. És a dir, per exemple, la Viquipèdia en català, sou conscients de lo bona que és? És una de les millors Viquipèdies del món. És de les millors. És de les millors Viquipèdies del món, perquè no tot és el tamany. És a dir, la qualitat de la Viquipèdia en català és extraordinària. Aleshores, la nostra cultura digitalment és molt avançada i està plena de persones molt intel·ligents i molt preparades. I per tant, podem fer processos de digitalització que no siguin només vendre'ns o regalar de manera acrítica els nostres continguts, els nostres patrimonis a la xarxa tal com és ara, sinó que podem fer xarxa. Bueno, fem una miqueta de formació. La demanda de capacitats digitals i sobretot de capacitats digitals avançades no para de créixer i tot fa preveure que això anirà a més. Aleshores, pregunta si estem els museus prou preparats els professionals per fer front al repte de la intel·ligència artificial o més enllà de les capacitats tecnològiques, quines capacitats serien necessàries als museus per poder afrontar bé aquest repte de la intel·ligència artificial? Jo crec que no estem preparats, però que no estem tan lluny d'estar-ho. És a dir, jo crec que el que ens fa no estar del tot preparats potser és més un sistema de prejudicis i de tradicions i de categoritzacions culturals que no tant una mancança d'experteses tècniques i tecnològiques, perquè al final les experteses es fan configurant equips. Per tant, s'han de configurar equips humans on hi hagi experteses diverses. Però moltes vegades el no estar preparats és més un problema d'autoexclusió, perquè al final això en el context educatiu és interessantíssim. No? Tu penses, què ensenyem en els graus i en els màsters i al batxillerat i a l'ESO? Què ensenyem a la gent? Perquè si jo penso en el que tot vaig estudiar, el món ha canviat radicalment. És a dir, és raonable creure que els nostres fills, quan treballin, la veritat és que els professors que els estan ensenyant no tenen ni idea de què necessitaran. Llavors, què és educar? Educar és formar persones preparades per aprendre allò que necessiten aprendre i per saber què és important d'aprendre. I, bàsicament, jo tinc una visió molt poc moderna. Crec que bàsicament educar és saber llengua i matemàtiques. Intento tenir una versió. És una persona que sap llegir bé i que entén el que llegeix i que sap escriure. I una persona que té un coneixement matemàtic correcte, està preparadíssima per adaptar-se a les tecnologies estranyes del futur, als usos culturals, a les noves maneres d'escriure. Aleshores, penso que ens adrecem a persones educades, persones formades, i que aquestes persones formades hem de ser competents per treballar amb les tecnologies d'avui. I que moltes vegades que ens diguin que no som competents depèn més de sistemes de bloqueig tipus, és que això sap de lletres,
per favor, no ho digueu mai més. No sé què vol dir, Josep David. Què vol dir, que esteu fets de lletres? Què vol dir que sóc de lletres? És a dir, és una exclusió molt estranya. És a dir, vol dir que en sabeu més de lletres, perfecte. Però, normalment, quan dius, és que jo sóc de lletres, vol dir que t'estàs excloent d'una sèrie de coses que tu no saps fer o que no t'interessen o debats en els que no vols entrar. Llavors, crec que quan no estem preparats és més perquè diem aquesta classe de tonteries, en relació a nosaltres mateixos, que no en part que estiguem mancats dels coneixements necessaris per intervenir. O les capacitats necessàries, més aviat, no? Sí. Sí, estic d'acord amb això, eh? No és un problema en què jo crec que tothom, segurament, almenys la majoria de la gent, té la capacitat d'enfrontar-se amb problemes i resoldre'ls, no? La capacitat de resoldre problemes. Jo és el que veig com denominador comú o nuclear, algo bàsic de l'educació i de l'ensenyament, no? Trobar-se, clar, és veritat, que moltes vegades ens ho preguntem, no? La gent del món de l'educació i això, què s'ha d'ensenyar, no? Què s'ha d'ensenyar? Bueno, en el grau d'intel·ligència artificial de l'Universitat Autònoma de Barcelona, que és molt pluridisciplinar, vam dissenyar un currículum força ampli i pluridisciplinar. Amb la idea de potser sacrificant aprofundir en aspectes tècnics molt concrets de manera a poder ampliar el ventall en formacions en aspectes ètics, filosòfics, etc. Fins i tot alguna neurociència, lingüística, perquè són ingredients que són àrees que se solapen en el que en diem intel·ligència artificial, no? I la capacitat de relacionar coses i de fomentar enfrontar-se a problemes i si no resoldre'ls del tot, a més que ja ho sé sempre, que també allò que s'ha esmentat ja, no? Treballar en equip és clau i cada vegada ho és més a tots els àmbits de la vida, en ciència i en l'administració científica. Imagineu-vos la persona aïllada fent un descobriment científic capdalt. Això és de fa 100 anys, no? Això és Santiago Ramón y Cajal i 4 més del seu estil. Avui dia no és això, no? Avui és el treball en equip, posar en conjunt competències o capacitats diverses i sí, has de tenir un mínim de llenguatge comú, això sí que és fonamental, però es poden fer, resoldre i atacar problemes molt complexes amb això, amb aquesta idea de primer equip i segon que cada un dels nous membres de l'equip amb competències diferents però amb tots tinguin en comú que se'ls ha d'alguna manera format o ensenyat a resoldre problemes. I com? Doncs resolent problemes, vull dir, enfrontant-se a problemes mentre estàs formant. No memoritzar unes coses que també... No estic en compte de memoritzar, compte, jo soc molt defensor de la memorització, per cert. Sembla que ara que la cosa de memoritzar estava menys apreciada, però no. Però el que és molt important és això, és enfrontar-se a problemes complexes i ser capaç de si no resoldre'ls, almenys apuntar cap a una possible solució i potser entre tots resoldre'ls. No? Tenint en compte que la majoria de museus i centres patrimonials del nostre país són petits o mitjans, amb el que això comporta de sobrecàrrega de feines, escassetat de recursos, possiblement també manca de formació digital. Què podríeu recomanar als museus que estiguin començant a explorar la intel·ligència artificial o que estiguin planejant iniciar-se? Què els recomanaríeu? Que s'hi posin a tope. No, o no, eh? És a dir, primer avaluar, exacte, és a dir, primer avaluar si ho necessites. Ah, això és el que anava a dir jo. És a dir, no... Compte amb això, eh? Sí, perdó. És a dir, el que volia dir, en posar-se a tope, és a dir, que quan veieu que aquí hi ha una cosa que ens pot ser útil, aleshores no us cregueu que no som, que no tenim la formació digital, etc. Però el primer és
pensar si t'aporta algun... També hi podria haver una cosa molt interessant, que és dir, ei, en el nostre museu no tenim cap aplicació d'intel·ligència artificial. Perquè el futur no ens cal. Perquè no cal. Però és que això no està aplicat als museus, això és aplicat a tot, a la vida. És a dir, la intel·ligència artificial és una tecnologia molt cara i és una tecnologia de dubtosa sostenibilitat. Mm. I per tant, perquè té un consum d'energia enorme i un consum d'aigua enorme. Per tant, en tots els àmbits de la vida ens hem d'anar replantejant el nivell de digitalització necessària. Això és el primer. És a dir, el diagnòstic de dir quina mancança tenim i existeixen eines d'intel·ligència artificial que ens poden ajudar a revertir aquesta mancança. El que volia dir és, i quan identifiqueu, aleshores sense excuses. A tot. Mm. Perquè no hi ha, vull dir, és una tecnologia, és una vella tècnica matemàtica com n'hi ha d'altres. Sí, en la nostra experiència a l'institut, precisament ens hem trobat, no una, no, o dues vegades, moltes vegades, d'una empresa que s'acosta a nosaltres i a veure si poguéssim fer, perquè també fem projectes i contractes bilaterals, no només grans projectes europeus amb tota una pila de gent, sinó una empresa concreta que tenen algun problema o tenen una sèrie de... han identificat una sèrie de problemes que tenen, que creuen que la clau és l'intel·ligència artificial. I es recorda aquesta reacció, aquesta cosa de remat, no? Si els altres ho fan, ho hem de fer també, perquè si no hem de ser moderns, no? I hem de poder usar la nostra pàgina web que fem intel·ligència artificial, perquè hi ha un element de màrqueting que déu-n'hi-do. I llavors, es reunir-te amb nosaltres, amb enginyers d'aquestes empreses, més d'una, bastantes ens hem trobat, veure's allà, analitzar amb un cert detall la problemàtica que deien que tenien i que pensaven que l'intel·ligència artificial era la solució, i dir els escolteu, això es pot resoldre mitjançant una tècnica informàtica superclàssica que us sortirà 10 vegades més barat. I que funcionarà millor que si feu una solució en intel·ligència artificial. Les coses que eren així, com un gel a l'aigua freda, pensaven, ostres, vaja, ara no podrem dir que fem intel·ligència artificial. Vull dir que no passi quelcom de similar, com deies, no? En el cas dels museus també, no? Diu, bé, analitzem la situació i veiem si realment... és necessari, no? I fem-ho conjuntament amb experts, si cal, no? Amb altra gent, no? I és un bon consell. Molt bé, moltes gràcies. Abans de passar el torn de paraules, m'agradaria compartir els resultats de l'enquesta que els vam proposar. Claro, també. Sí, perfecte. A la primera pregunta de si estàs familiaritzat amb intel·ligència artificial generativa, un 30% heu dit que no l'heu utilitzat encara, un 40% que utilitzeu ChatGPT ocasionalment, un 18% en feu un ús freqüent i un 12% heu dit que no en sabeu res. Sobre si el museu o centre patrimonial s'ha discutit formalment sobre la possible implementació, més d'un 50% dieu que no s'està plantejant. Una persona de les que heu respost diu que ja l'han implementat i la resta doncs, està bastant dividit entre que s'està explorant o que només s'ha comentat per sobre. Sobre si s'han establert pautes, la majoria absoluta diu que no. I només una persona diu que l'han prohibit. Sobre en quin àmbit pot reportar més beneficis entre tots els llistats. La meitat contesteu que en tots els àmbits llistats, seguit de l'automatització de processos, l'estudi de la col·lecció i l'experiència del visitant. I dels riscos... Bastant lògic, no? Sembla tot. Sí. No molt sorprenent. No sorprèn massa. No. Dels riscos, el principal, la fiabilitat. L'heu assenyalat un 30%. Un 25% dieu que tots els riscos llistats i després hi ha un 15% dels biaixos ètics i la resta queda dividit una mica igualitàriament entre la resta. Ningú no ha dit que no comporti cap risc. Això
doncs, una mica conscients. I el consum energètic molt poc, eh? Sí. Molt poc. Sí. És un problema de, molt greu. Bueno, tampoc, 2%... tampoc era tanta gent, oi? Vull dir que, clar. Quants eren en total? 34. Ah, bueno, 34 és tet, no? Però bueno. Sobre l'interès que sigui una formació, doncs un aclaparador, 94%, dieu que sí. Doncs aquí crec que això és un toc d'atenció a les administracions públiques, als centres de formació, perquè hi ha molta necessitat de proveir de formació. I un 6% diu que no ho sabeu, però ningú ha dit que no tingui interès en formació. I pel que fa als exemples, perdó, les expectatives, els exemples sortiran després, les expectatives, doncs, bueno, ja ho veieu, expectativa màxima i l'interès mitjà, doncs, serien les tres quartes parts també d'això. Jo, dels comentaris, m'agrada destacar aquest que diu un món desconegut que ens pot ajudar. Cal conèixer per poder valorar i superar les pors a tot allò que desconeixem. I els casos durs, bueno, doncs el projecte molt conegut del Museu del Prado, de moment era un projecte pilot i ho van fer amb una obra, però la idea era estendre-ho a més obres per analitzar a fons, utilitzant la intel·ligència artificial, la simbologia de les obres. Una experiència del Museu de Palència, que es veu que van desaparèixer més de 50 obres, i llavors mitjançant la intel·ligència artificial les han com recreat. El Teatre Lliure és un cas bastant ja conegut, perquè fa temps que el van posar en marxa, de reconeixement facial, de més de 120.000 imatges del seu fons fotogràfic. I també s'ha esmentat en biblioteques que s'utilitza per generació de continguts, subtitular vídeos, generar imatges, etc. I s'ha comentat també un projecte de formació d'adolescents per fomentar un bon ús de la intel·ligència artificial, perquè bueno, abans ho comentàvem, no? No, sembla que no podem estar girats en contra. Això és una eina que hi és, que existeix, i llavors s'ha d'aprendre a utilitzar bé. I en els comentaris també volia tornar a la salutació des d'aquí als amics d'Andújar, Jaén. Esperamos que la jornada sea provechosa. I bé, donar-vos les gràcies a tots els que heu contestat l'enquesta. Doncs ara ja vosaltres teniu la paraula per formular preguntes als ponents, fer reflexions, comentaris, crítiques, el que considereu. I mentre la sala s'anima, que es passarà un micro, donaria pas a alguna de les preguntes que ja ens han arribat amb els participants en línia. Per exemple, doncs, una primera pregunta seria si realment el ChatGPT té avantatges per programacions als museus. Sí, avantatges per la programació als museus. Això ho pregunta la Núria Julià del Museu Vallhonrat. De quin museu, perdona? El Museu Vallhonrat. Home, si la pregunta en concret és sobre el ChatGPT, no ho sé si... Perquè, clar, és un model molt concret de ChatGPT. Sí, jo no ho vaig parlar. És a dir, que no sé si l'experiència de generació automàtica de text o de... No ho sé, podria ser... Què podria ser? Però no ho sé, eh? D'entrada no ho veig gaire. Podria ser que per exemple, que d'alguna manera... l'experiència, a mi m'agradaria a vegades que l'experiència del visitant fos una mica més conversacional, és a dir, que poguessis, però aleshores no, la resposta no seria el ChatGPT, seria algun model, és a dir, un model de llenguatge que fos el coneixedor perfecte del museu, que se't conegués la persona no, perfectament. I que fos factualment correcte. Exacte. Que risques que et generi... Això seria interessant. Sí, seria una mena de visita guiada que fos una mica més adaptada, és a dir, que fos una mica més dialogada. Això però no seria... No seria ChatGPT, no. Vaja, jo, per mi tampoc no seria, no. Vaja. I des del Museu d'Arte Africano de la Universitat de Valladolid, l'Oliva ens pregunta, ho llegiríem en català, és més una reflexió, eh? Que en el cas dels centres que tenen els continguts ja oberts, amb Creative Commons, i l'ús de la intel·ligència artificial per reinterpretar o utilitzar de qualsevol manera les nostres peces amb un interès econòmic o fins i tot ideològic contrari al nostre esperit i valors,
seria un problema. I diu, és més una reflexió amb veu alta, més que una pregunta sobre la part negativa de la IA, al marge de les possibilitats per facilitar l'accés a les col·leccions, etc etc. Ho proposa com per debatre-ho aquí tots plegats. Però i és ben cert això que tu ja ho havies comentat. Sí, clar, ja, sens dubte. El que passa, sí. El que passa és que jo crec, i això m'agradarà saber què opines tu, Ramon, jo crec que ara estem en una mena de Far West de la intel·ligència artificial, que vull pensar que no durarà massa. És a dir, més enllà dels fons dels museus. És a dir, això de que tu puguis entrenar el teu model amb, és a dir, passant per internet, una mena de xarxa de pescar, diríem, molt fina, on ho arrambes amb tot, jo tinc els meus dubtes que això sigui correcte de fer i que es pugui seguir fent. És a dir, passa que, evidentment, la legislació va molt per darrere de la realitat, però a mi m'agradaria pensar que això no ha de ser possible. És a dir, que una cosa estigui disponible a internet no vol dir que en puguis fer qualsevol ús, sinó que les coses, inclús les coses consultables a la xarxa, estan subjectes a drets. I entrenar un model d'intel·ligència artificial amb aquella informació és un ús molt vinculant, molt, vull dir, no és una cosa tan allunyada de, per exemple, fer-ne una còpia o fer-ne un ús comercial. És a dir, és un ús molt vinculant d'aquella informació. Per tant, jo, és a dir, trasllado el problema a la següent fase. A mi m'agradaria que els fons documentals dels museus, les col·leccions, els arxius, es poguessin pujar a internet, perquè allò que està amb la informació, que ja a internet està més regulat, potser soc una mica innocent, una mica ingenu, però amb internet tal com és avui, és veritat que pot ser una decisió entenimentada i nosaltres no posarem la nostra informació accessible obertament, perquè això vol dir que se'n pot fer un ús del que no tenim control. Però això no hauria de passar. És un problema de la xarxa, no és un problema de la... no és un problema del format digital en si, sinó d'internet, tal com funciona avui en dia. Penso. No sé si... Sí, hauríem de polemitzar més, si no això serà un polemitzar. No, no sé si ara més. Una de les dades obertes podria polemitzar, però amb el meu paper de moderadora. Sí. Hi ha alguna pregunta a la sala? Mira, per allà, si podeu posar el micro. No, hi ha una. Moltes gràcies, ha sigut una conversa molt inspiradora i crec que molt necessària i moltes gràcies de veritat. Jo una mica vinculant també amb l'aportació que ha fet la companya de Valladolid, crec que era, crec que també ens hem com potser oblidat una mica de que en els museus s'eduquen valors, no? No sé si aquest aspecte més pedagògic d'allò que expliquem, ho heu dit en algun punt, de fomentar el pensament crític de la ciutadania. Crec que és una part que s'està fent des dels museus i que és molt important. I en aquest sentit penso que la intel·ligència artificial, i ara també just ho heu dit, té tot aquest biaix, no? Que sembla que sigui inclús racista, misògin, no? Han sortit alguns estudis que diuen que si no passes el filtre poden haver-hi allà doncs, discursos que fomentin l'odi. I en aquest sentit volia saber la vostra opinió respecte a com es pot treballar l'educació en valors utilitzant la IA, si realment creieu que pot ser una eina i en el cas de que ho sigui, què s'ha de tenir en compte? L'educació en valors, dius, no? He estat en debats i en temes relacionats amb l'educació, no? En parell d'ocasions. Hi ha hagut persones del món de l'educació, o sigui, mestres i professors de secundària, que ens han explicat experiències casos d'ús de la intel·ligència artificial en les seves aules, no? En les seves classes. Això. S'estan fent coses molt interessants. Hi ha una que per mi que és bastant òbvia, que pel seu propi pes té que veure amb l'educació en temes de en pensament crític, precisament, i és agafar i dir-los, deia, jo dic als meus estudiants, en lloc de prohibir ChatGPT i que no, dir no feu-lo servir. Per exemple, jo que sé, el declivi de l'imperi romà, qualsevol tema, no? I aneu a casa,
feu servir el ChatGPT perquè us generi la resposta, no? O sigui, un text sobre això, no? Però llavors, a partir d'aquí, això no és res encara. On comença la part realment interessant, pedagògica i educativa i tal? Llavors, una anàlisi crítica del que ha generat l'eina aquesta, no? I clar, això els obliga a l'estudiant a fer fact-checking, no? A comprovar que la informació és correcta, criticar-ho, no? I mostrar, dir, ara descriu-me, digue'm què és el que és incorrecte, per què creus que és incorrecte, tota una sèrie, i diu, m'està funcionant molt bé, va dir la persona, concretament ara no sé ni de quin institut era, però bueno, és igual. Penso que és una experiència interessant. Educant valors, bueno, no sé, potser el pensament crític de per si mateix penso que ja és un valor, no? Òbviament. Aspectes ètics, per exemple, no? Analitzar mitjançant internet artificial es pot fer molt en quant a fer un balanç, a fer un estudi ètic de la pròpia intel·ligència artificial. I jo sé que hi ha universitats, ja és més a nivell universitari, ja, a diversos països del món, a Barcelona, sembla que ho feien a la Politècnica, si no recordo malament, és agafar un relat, un llibre de ciència-ficció o una pel·lícula, un capítol, per exemple, de Black Mirror, i analitzar-lo des d'aquesta bastant ètica, no? Està molt bé, perquè hi ha alguns casos que són tecnologies, en particular Black Mirror, que estan molt a prop, o sigui, no és una ciència-ficció absolutament inversemblant i dius, bueno, això oblidem-nos-en, sinó que suposo que molts ho coneixeu i els heu vist, no? Potser tots els capítols i tot, possiblement. I és el que és més inquietant d'aquesta sèrie, és això, el proper que està a la realitat. Per tant, es presta molt a fer una anàlisi dels valors ètics al voltant dels possibles escenaris futurs de la internet artificial. De fet, tinc entès que el productor de la sèrie va dir que no feia ja més temporades, perquè diu, és que ja la realitat m'està superant la ficció. Fins i tot, no? No sé. A mi em sembla que com a eina així tal qual està, no crec que serveixi, però sí que podria ser... És a dir, crec que és una palestra molt útil on fer aquesta feina. Al final, la intel·ligència artificial és un mirall. És un mirall tremendament fidedigne. És a dir, la intel·ligència artificial és racista perquè nosaltres som racistes, i és masclista perquè nosaltres som masclistes, i és eurocèntrica perquè nosaltres som eurocèntrics i colonials. I també entrar és fer una mena d'arqueologia del coneixement, no? A la manera de Foucault, i utilitzar aquesta eina per intentar entendre, per exemple, els usos del llenguatge, els usos de les imatges, dels imaginaris visuals. És molt interessant entrar, i això sí que pot ser molt educatiu si entres amb voluntat exploratòria, no? Entres amb voluntat de dir com és possible que aquest algoritme, perquè els algoritmes són desvergonyits, no tenen sentit comú, són obertament racistes, a l'obèstia, no? Nosaltres som racistes però sabem que no hauríem de ser-ho, no? I aleshores això ens dificulta molt la tasca de no ser racistes, perquè tu d'entrada no estàs disposat a acceptar lo racista que ets, no? En canvi, l'intel·ligència artificial és com a l'oestia, perquè clar, aleshores jo crec que és una bona eina, però és un diàleg, és obrir la màquina i utilitzar-la de mirall de com nosaltres utilitzem el llenguatge, com utilitzem les imatges, com prioritzem els valors, i en aquest sentit pot ser una eina tremenda d'una mica distòpica d'aquells estudiants, diguin, ostres, en quin món vivim i com hem de treballar molt en el món que volem tenir. No? És a dir, el gest primer seria revertir aquesta cosa de la intel·ligència artificial, d'aquella tecnologia que resol els problemes, per dir, la intel·ligència artificial és aquell lloc on has d'anar a adreçar els problemes, perquè aquí són particularment visibles. La setmana passada vaig estar en una
manifestació, una taula rodona també, organitzada per Dones en Xarxa, que parlava de la intel·ligència artificial i la perspectiva de gènere, no? I més enllà de constatar que la intel·ligència artificial també és masclista, doncs s'abogava molt per intentar que amb les diferents comissions, grups de treball, etc., s'hagués introduït també la perspectiva de gènere per entrenar bé els models d'intel·ligència artificial, però encara hi ha molt, molt camí per fer. Hi ha alguna altra intervenció a la sala? Sí. Hi ha dues, em sembla, no? I... molt bé. Hola, la meva pregunta anava una mica en la línia de què ha fet l'Helena. S'ha parlat de la intel·ligència artificial, que no és ni intel·ligent ni és artificial, però es parla de la intel·ligència artificial com si fos una sola intel·ligència artificial a nivell global, i en realitat aquesta intel·ligència està generada per unes ments que tenen una manera de pensar molt concreta i està entrenada a partir d'unes informacions que també tenen un biaix cultural molt gran. Llavors, en realitat, és una intel·ligència artificial que està pensada, doncs, això, des d'un biaix cultural que no integra totes les maneres de concebre el món que podria, ni les maneres d'això, no? Totes les intel·ligències que podria incorporar. Llavors, no sé si penseu que en algun moment s'arribarà a superar això i la intel·ligència artificial deixarà d'estar des de la mirada presenta dels colonitzadors, perquè també hi ha els colonitzats, i s'integrarà totes aquestes maneres de concebre el món, les maneres de generar llenguatges, i també això, o sigui, si penseu que això ho podrem arribar a superar, i quins riscos penseu que té això, per exemple, en l'ús per la cultura, perquè estem parlant d'una intel·ligència artificial que al final té un biaix cultural que és gravíssim. Sí. Tu, primer? Després. No, és igual. Biaix cultural, no? A veure... clar, estem parlant d'una intel·ligència artificial que reflexa, sí, reflexa la cultura i els biaixos de, per començar, de Silicon Valley, segurament, no? I de la nostra cultura més occidental, possiblement, i del i el que en diuen el, ara diuen el sur global i el nord global, bueno, això, el món aquest més. I òbviament, aquí... Hi ha una exclusió de, i una espècie de, no, de... Jo vaig explicar fa un temps, fa uns mesos, bastant a La Vanguardia, sobre la intel·ligència artificial i com a eina, com a nova, una nova manera de colonitzar, no? I esmentava, apuntava una sèrie de problemes en quant a això. Donava fins i tot algun exemple d'alguna iniciativa que hi ha, ara no recordo quin país d'Àfrica, de gent que s'han format, es van anar a formar en temes d'intel·ligència artificial a Occident, als Estats Units, a Europa, i el que han fet ara, han fet una iniciativa de desenvolupar ells intel·ligència artificial fent ells els que saben quins són els problemes locals, si d'una visió cultural i local, i dir no volem que aquí ens vingui Microsoft o Google i ens adapti no sé quina eina, ChatGPT o companyia, ens adapti aquesta eina i ens ho faci ells, aquí nosaltres. No, nosaltres ho fem. Nosaltres fem, ho desenvolupem nosaltres aquest programari, aquest software, per no tinguin, per evitar que el biaix que colonitzador, que ens vindria si ens ho fes una empresa americana o europea. Per tant, és cert que hi ha aquest problema, i és cert, jo també hi caic en aquesta trampa. Que quan parlo d'intel·ligència artificial o conferències o entrevistes, mitjans de comunicació, conscientment, més o menys conscientment, estic parlant pensant en la nostra, no? La, no? De la nostra cultura i del món més occidental i més
entre cometes, més avançat. Però llavors caic en aquesta reflexió, en aquesta trampa, dic, compte que això no és, no és una única intel·ligència artificial, com deies, hem de fer alguna cosa per evitar aquesta nova colonització, no? Crec jo. Sí, jo estic d'acord, és a dir, el que dius és així. És a dir, ara és una tecnologia molt potent i està monopolitzada i centralitzada d'una manera que es correspon amb l'eurocentrisme i de la nostra cultura, això és així. Però és interessant, és a dir, pensar què podem fer. I és interessant adonar-se que Internet com a tecnologia i els algoritmes d'intel·ligència artificial com a pura algorítmica, és a dir, que més no pensem en OpenAI, sinó que és una tècnica matemàtica coneguda i molt potent. És interessant que se suposa que Internet és una xarxa. Hi ha un esforç molt gran perquè no ho sigui o que no ho sembli. Però Internet és una xarxa i, per tant, és un espai que permet un equilibri fascinador entre allò local i allò interconnectat, perquè les xarxes funcionen així, que com sempre, no? Va començar amb ARPANET, com tantes coses, no? Aquesta cosa de que la Vanguardia és un moviment militar, i va començar com una xarxa militar, sabeu, no? Que el predecessor d'Internet, l'ARPANET, era una xarxa militar que per raons estratègiques no, era una xarxa tal que no podies destruir un punt i destruir la xarxa. És a dir, que la raó per la qual Internet és una centralització. Exacte, era funesta. Era com que no es puguin bombardejar un centre neuràlgic i destrueixen tot. Però, meravella, després la vida segueix i resulta que sigui una xarxa és tremendament potent. És impressionant. I no hem de deixar de veure lo patètic que és l'exercici de les grans companyies tecnològiques de convertir-la en un arbre. Les xarxes socials, les mal anomenades xarxes socials, no són xarxes socials. Instagram no és una xarxa social. Hem de deixar de dir-li xarxa. És un arbre social. Per què? Perquè té un tronc enorme que ho controla tot. Nosaltres som les fulles i a mi em pot semblar que si des de la meva fulla t'envio un missatge a la teva fulla estem fent xarxa. Però la veritat és que hi ha un arbre, un tronc dominadoríssim, que... Però existeixen les xarxes. Existeixen. N'hi ha moltes. I és molt dolorós, és patètic per la seva part i és dolorós per la nostra part que accedim a utilitzar sistemes centralitzats, tots aquí, tots, jo el primer, perquè tots utilitzem Google, perquè tots utilitzem WhatsApp, perquè tots utilitzem Microsoft. Això són coses que estan molt malament. És a dir, per què jo, per tenir la informació de l'AFA del meu fill, he d'estar en grup de WhatsApp? No, és que és molt greu. És més, és interessant fer l'exercici de traslladar al món físic les coses que en el món digital acceptem. T'imagines que diguessis, no, totes les reunions de l'AFA són a un local del Corte Inglés, que per entrar t'has de prendre com a mínim un cafè amb llet. Exacte, has de comprar alguna cosa. Diríem, perdona, com què? Que jo de l'escola pública, l'associació de famílies, que he d'anar al Corte Inglés, perquè si no, no hi he de pagar. És que ningú acceptaria, però ho fem cada dia. Perquè WhatsApp és una aplicació absolutament privada. Dius, bueno, WhatsApp és gratis. Encara pitjor, perquè si és una companyia privada que et dona un servei gratis, vol dir que el producte és tu. Vol dir que nosaltres estem treballant per ell. Aleshores, la xarxa és una xarxa. Està plena d'oportunitats de treball en local global, treball emancipador, on les comunitats dels llocs que parlen una llengua, que tenen una cultura, que tenen una visió del món, poden posar en valor això sense que això sigui una desconnexió. Això existeix, aquesta tecnologia la van crear per altres motius i el concepte del hackeig és meravellós. Hem de ser hackers, hem de ser hackers. Els hackers no són lladres, els hackers són els que descobreixen les oportunitats emancipadores de tecnologies que van ser creades per altres motius. I hem de, us recomano l'exercici de dir, si això fos en el món físic, ho acceptaria? Aleshores, per què ho accepto en el món digital? No? És a dir, que tots els nostres sistemes educatius públics facin contractes amb companyies privades nord-americanes
No ho sé, no ho sé. Si diguessin, no, tot el transport escolar, tot amb Amazon. Sí, va callar, perdoneu. El transport, no, algú diria, de debò, el senyor Jeff Bezos és el que ha de controlar el transport dels nostres nens al col·le? Jo crec que aixecaríem el dit. Sí? Aleshores, tot això és el meu wishful thinking. I m'agradaria pensar que és a dir, les oportunitats hi són, però tens tota la raó. És a dir, avui en dia la intel·ligència artificial és una cosa eurocèntrica, centralitzada, masclista, racista i la veritat és que està lamentable. Jo per això moltes vegades dic, ja ho dèiem a la pausa que fa, ho deia, que procuro fer tanta dieta digital com puc, i arribat no fa gaire en una entrevista en un mitjà de comunicació, vaig arribar a dir que certes xarxes socials, com X, Twitter, que ara és X, i altres, potser les hauríem de boicotejar i tot. Perquè estan fent molt més mal que bé. Si poses a la balança els beneficis i els perjudicis, I, perdona, ens estem saltant tots els protocols, però és interessant perquè veiem que no estem parlant tampoc de coses il·luses, és a dir, fem tots els casos, hi ha molts exemples d'usos realment en xarxa de la xarxa. Inclús la Viquipèdia, us en recordeu quan va començar? És un bon exemple. Quan vam començar, us en recordeu? Era, és que em sorprèn parlar en castellà, era l'Hazme Reír. Que tot estava malament, i ara ningú, ni l'Enciclopèdia Britànica, ni ningú pot competir amb la Viquipèdia. La Viquipèdia és un cas d'èxit col·lectiu meravellós. Però no només això, per exemple, inclús a YouTube, que és una cosa privadíssima, a YouTube hi ha una quantitat de friquis que t'expliquen coses. Això és meravellós, és un hackeig de YouTube. Dius, i tota aquesta gent que passa d'un dissabte explicant-me a mi com m'he de fer una lleixa de fusta, per què tota aquesta intel·ligència? Això és meravellós, això és un ús en xarxa. És a dir, hi ha molts exemples. Els humans tenim aquesta cosa perquè ens agrada. Aleshores, no estic només fent un pensament voluntari. No, hi ha casos concrets d'utilització de la xarxa emancipadora, col·lectiva i que té aquesta relació tan bona entre allò local i allò global. És el valor de la intel·ligència col·lectiva. Jo, abans de donar l'altra paraula a la Sara, si em permeteu... Allà i allà ens fem. Sí, però abans, si em permeteu, donaríem pas perquè lliga a el que estàveu dient a una pregunta que ens arriba online. I és que, primer comenta, el ve de Tenerife, per cert, i ho ha fet en català utilitzant un traductor, un català prou correcte, doncs diu que sí, no? Que el JAT, la intel·ligència artificial, és un emulador de la cultura occidental, plena de prejudicis, racisme, eurocentrisme i tal. La pregunta és, no caldria crear un comitè que reentrenés la intel·ligència artificial per disminuir o combatre aquests biaixos culturals propis d'Occident i completar-la amb altres components culturals com Àfrica, Àsia o Orient? Existeix? No. O la nova regulació europea, la AI Act, apunta alguna cosa en aquest sentit? No, l'AI Act en aquest sentit no, mirat. Són 400 i pico pàgines, eh? He de reconèixer que no m'ho he llegit del pe a pa, eh? Nosaltres. Però he vist bastantes coses parcials i tal, i no em consta que aporti, hi hagi res, crec, que tingui a veure amb aquest aspecte d'això. De viatge sí que en parla, òbviament, no? Però això més cultural del sur global o de... No. Parla molt de human-centered AI, intel·ligència artificial centrada en l'humà, però bueno, això són paraules vegades de base, però les emporta el vent, perquè després quedes sorprès quan veus que ni tan sols esmenta, òbviament per pressions, ni tan sols esmenta armes letals autònomes, ni aplicacions militars, ni res. Tot això està fora d'aquesta llei, que se suposa que ha de preservar els drets humans i bla, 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 i bla, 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 i alhora la veritat és, en la meva opinió, molt deficient i molt complex d'aplicar i de complir.
com tot el que ve des de la Unió Europea, ve amb una càrrega, amb un overhead que en diu, una càrrega de burocràcia brutal. I com no s'ajudi des de, no sé, des del poder públic, dels estats, des de a les empreses, totes les mitjanes i les petites, les start-ups, no se'ls ajudi a ajudar a què han de fer, què han de fer per intentar complir tot el que diu la llei, no hi haurà manera de fer-ho. Ja em consta que ja hi ha start-ups en certs aspectes que han dit que no ho faran a Europa perquè degut a les restriccions que imposa aquesta llei supercomplexa i superdifícil de complir. Jo sóc a favor, estic a favor de la regulació també, jo. Però bueno, però potser no aquesta, no, cuidado amb això, De vegades es fan les coses malament, o sovint es fan les coses malament. Endavant. Simplement una reflexió, o més d'un neguit que tinc. Jo entenc que hi ha hagut una campanya de màrqueting brutal en aquests darrers anys, en quant al tema de la guia. Però per què no es fa, o sigui, per què es parla tant del PROM i del ChatGP i no s'aprofita des de les institucions o com a societat, més en el machine learning, a entrenar realment la intel·ligència artificial, que és el que ens farà poder crear els nostres models d'intel·ligència artificial i allunyar-nos d'aquests biaixos que hi poden haver que comentaven i poder controlar-ho i crear eines que ens puguin ajudar a nosaltres. Perquè després, quan parlàvem de que per part de les institucions hi hauria d'haver una potència també a nivell formatiu, quan t'aboques a buscar formació, trobes un munt de cursos, de ponències, etc. I tot és enfocat cap a ChatGPT, Midjourney, o sigui, tot d'eines que ens venen d'aquestes campanyes de màrqueting i que no fiquen l'enfoc en l'entrenament realment de la tecnologia i en entendre la tecnologia. I parlem de l'intel·ligència artificial com si fos única, una. I és una mica, em provoca aquest neguit, no? És a dir, realment que ens tirem cap a la tecnologia, ens tirem cap a la intel·ligència artificial, però ens estem abocant cap a un model que ens estan guiant cap a un lloc. És a dir, no ens som conscients de que, ostres, m'han donat les eines, o hi ha unes eines, i entenem com puc treballar amb elles, i després crear el meu model. Bueno, el cost és molt elevat. Sí. Perdoneu, com que anem una mica fora d'hora, si us sembla, donaríem pas a alguna altra intervenció que hi havia i llavors contestem a tots a la vegada. Us sembla bé? Sí. John Reeves era el cap de públic del British fa 20 anys. I John Reeves explicava el que dediquem més hores de feina en el departament de públic del British és de traduir. Perdó. Sí, el que dediquem més hores de feina en el British, en l'àrea de públic, era a traduir de l'anglès a l'anglès. O sigui, a traduir els textos dels comissaris i dels experts que estan preparant una exposició amb un text que pugui anar en un espai expositiu per un públic, diguéssim, interessat, però no expert. O sigui, aplicant una sèrie de regles del tipus els textos no poden ser més llargs de 50 mots, no pots posar noms personals, en tot cas posa-ho en un altre costat, no pots posar noms, diguéssim, especialistes, etc. No? Per la qual cosa, trencant una llança a favor de la IA, a mi em dóna la impressió que pot ser molt útil precisament per agafar els textos que ha preparat el comissari o la comissària d'una exposició i fer una primera versió, que no vol dir que sigui l'única, fer una primera versió perquè dic, escolta, converteix aquest text en un text de 50 paraules que és el que anirà en la introducció d'aquest àmbit de sala. Jo no ho sé perquè no faig exposicions, però tinc la intuïció que potser podria ser d'utilitat, no? Amb una altra ordre de coses, la Montse Capdevila, que era la cap d'exposicions de Cosmo Caixa, deia, nosaltres fem textos en els espais expositius
per estudiants que tenen 12 o 13 anys. És el text que fem per al públic general. Després, pels especialistes ja fem congressos, seminaris i aquest tipus de coses. Per la qual cosa, si entrenes el xat precisament a fer aquest tipus de traducció del text expert en el text de grans públics, a mi em dóna la impressió, tinc la intuïció, és una intuïció de que potser podria donar un primer text que després de revisat podria ser una bona forma de fer aquesta feina. Hi ha alguna altra intervenció a la sala? Perquè donaríem per tancat el cicle. Aquí davant hi ha una. Llavors tancaríem el torn de preguntes ja. Hola, sí, felicitats a tots dos per les intervencions que han sigut molt inspiradores i també a la Concha per dinamitzar el debat. Jo tenia, no sé si més, una reflexió. S'ha comentat que la intel·ligència artificial, heu dit que està realment liderada pel sector privat. M'agradaria saber què estan fent el sector públic, els nostres governs o des de les administracions públiques per prendre el relleu i realment posar la intel·ligència artificial al servei del bé públic, no? Que no tingui només uns interessos crematístics al darrere. Això és un tema. Després també, vinculat amb això, clar, ens preocupa el tema de la seguretat, no? De la nostra informació, de les dades que posem en circulació. Avui sortia a La Vanguardia. Els mateixos treballadors d'una de les empreses líders del sector IOPEN als Estats Units estaven denunciant els mateixos treballadors que s'estava primant els interessos econòmics per davant de la seguretat. Vull dir que aquest també és un tema que ens limita o ens autolimita una mica o ens fa una mica de por agafant-se una mica totes aquestes eines. I després una reflexió entorn al paper dels museus, no? Aquí el Lluís ha fet un comentari molt pertinent dient que avançar és avançar socialment i no tecnològicament. I crec que aquí justament els museus, com a conservadors de la memòria, no? Podem tenir un paper molt important de donar eines de reflexió crítica, doncs, cap a quina societat volem anar i quina societat volem construir. Vull dir que trobo que el nostre paper, com a treballadors dels museus i de la cultura en general, hauria de ser molt important i ens hauríem de sumar, com deia el Lluís, amb aquests equips interdisciplinars que liderin aquest sector. I després un tema que també m'ha agradat molt, el tema de la importància, que també ha dit el Lluís, de la paraula, no? Com a una de les grans revolucions, no? I que no hem de perdre la vista, no? La importància de la paraula, i de l'escriptura, i això ens pertoca també molt de prop a totes les institucions culturals, posar en valor la paraula i l'ús de l'escriptura i de l'ús de la paraula en tots els seus àmbits. Últimament també s'està parlant que s'estan suprimint les lectures obligatòries, també a batxillerat, i bueno, una mica ens ha de fer reflexionar també cap a on volem anar. No? Gràcies. Ui, tenim una llista que és larguíssima. Fins que no l'estan. Ja passem d'hora. Hi ha alguna pregunta que tenia a veure amb el tema de fet de la dependència tecnològica, no? M'ha semblat. I què podem fer? I lliga'm una altra sobre què fa el sector públic per evitar el control del sector privat. Em temo que no fa gran cosa. I em temo que el que fa és en direcció contrària. Temo, perquè no fa gaire va sortir a la premsa el president Pedro Sánchez, que s'havia reunit amb responsables de Microsoft i també implicava, crec, el BSP, si no recordo malament, per fer l'equivalent del xat GPT en espanyol, per no haver de passar per l'anglès, perquè ara ja sabeu que encara que tu li facis en català, en castellà, en euskera, en allò que sigui, no va directe, o sigui, es produeix internament a l'anglès. El model de llenguatge el que fa és analitzar l'anglès, aquests arquitectures que diuen els transformers i tal, que generen un text, el generen l'anglès i el torna a traduir en la llengua que l'usuari hagi utilitzat. No? Per tant, aquí efectivament torna a haver-hi viatges culturals, que ha sortit abans. Un dels problemes és que
ja, aquí altra vegada hi ha un viatge cultural, en aquest cas, òbviament, dominat per l'anglès, no? I clar, a mi em va sorprendre molt quan es van comparar i posen en mans de Microsoft poder públic a Espanya, no? En mans de Microsoft tenir l'equivalent d'un model de llenguatge com ChatGPT a Espanya. Bueno, clar, és molt costós, com s'ha dit abans, 300 milions de dòlars com a mínim per durant 2-3 mesos entrenar el GPT-4. El GPT-5 pot ser un ordre de magnitud més. No se sap ningú perquè no ho diuen. Diu que s'està desenvolupant la versió següent, el GPT-5, i podrien ser 1.000 milions de dòlars l'entrenament només. I més el consum energètic, bla, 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 no? Clar, jo entenc, potser fins a un cert punt, de que un estat digui, ostres, jo no tinc aquí ara milers de milions de dòlars per fer una tecnologia d'esment propi, no? Bueno, parlo amb Microsoft i em diu que per 300 milions m'ho fa, per dir alguna cosa, no? No ho sé, ja no tinc, m'ho invento, eh? No, que ningú es pensi que tinc informació de quins són els... que hi ha darrere d'aquest conveni o contracte o no sé què faran amb Microsoft, no? Però podria ser un motiu de que els hagin dit, clar, com que ja ho tenen fet ells en anglès, no? I, bueno, per fer l'adaptació o per fer el canvi, doncs nosaltres ho podem fer més barat que si no pas, però clar, sí, però la dependència tecnològica què, no? No ens en sortirem mai d'això. No. Per tant, en resumint, jo penso que malauradament el sector públic no està fent gran cosa per evitar la dependència i el control del sector privat amb aquesta intel·ligència artificial generativa, em temo. Tu vols una altra? No, em remeto a la, és a dir, remeto al Ramon, que ho explica molt bé. I tenim... No, no, perquè ara afegiria una voluta sobre el que ja vas dir molt bé. Has comentat alguna cosa, ChatGPT, per tal de resumir o adaptar, traduir textos, no?, a un nivell més especialitzat o menys. Això pot ser una... Precisament jo penso que podria ser un exemple d'un ús interessant, sí, sí, i és factible, eh? Vull dir, aquesta tecnologia permet fer-ho. Clar, compte, analitzar bé l'output, no?, el resultat, eh? A veure que no hi hagi alguna animalada per allà entremig, no? O sigui, amb la supervisió experta, d'algú que sap realment capaç de fer una, allò que deia abans amb l'escola, no? L'anàlisi crític del que t'ha generat, pot ser una ajuda, això, pot ser sense cap dubte, no? Penso que per fer aquestes tasques no veig cap problema en utilitzar aquests grans models de llenguatge, no? No sé què més ha sortit, mare de Déu. Seguretat dels treballadors. Algú té alguna cosa de seguretat dels treballadors, no? Algú ha dit alguna cosa? M'ha espantat el tema. Sí, tu, és veritat, perdona. Bé, bueno, jo no sé si té a veure amb el que diria ara, però precisament tenim un problema amb aquesta IA generativa i el Lluís també ho ha dit. Quan ha dit que no era ni tan artificial tampoc com sembla, els arguments que ha fet servir, estic completament d'acord amb aquests arguments, i estan relacionats, crec, no són exactament iguals, però estan relacionats amb els que diré ara. És milions de persones, milions, no exagero. Per exemple, a Kènia, 2 milions, se sap. O no, perdó, Filipines. Filipines, Kènia, Pakistan, gent jove, sense mitjans econòmics, sense alternatives a la vida, però amb prou coneixements d'anglès o d'idiomes, com per estar tot el dia analitzant els resultats del ChatGPT, una pregunta, diverses alternatives de respostes, i han de classificar quina és la millor resposta. Si totes elles són inacceptables, han de proporcionar una possible resposta. Clar, llavors s'hauran de documentar el que faci falta, no? Moderació de contingut, eliminar de la xarxa i d'altres llocs imatges o vídeos que poden no només parir sensibilitat, sinó que poden ser absolutament insuportables de veure, i amb unes condicions laborals absolutament horribles. En diuen sweatshops en anglès, hi ha un article del Guardian
que ho titulava, 2 milions de persones treballaven en sweatshop, sweat de suor, és un terme en anglès que vol dir treballar en condicions absolutament infrahumanes, no? Sense ambientalment i tot, temperatura, calor, en fi, terrible. I a nivell psicològic, amb una sèrie de problemes mentals, fins i tot aquesta gent que estan allà hores i hores i hores a 60 cèntims de dòlar l'hora, per exemple, no? Quan cobren, perquè si no, si aquestes empreses que per cert estan subcontractades, de subcontractades, de subcontractades, una cadena de subcontractacions, però al darrere que tens, per exemple, al darrere tens Google, al darrere tens Facebook, saps? I aquests treballadors estan treballant en aquestes situacions. I aquestes empreses, aquestes grans tecnològics, ho saben de sobres. Allò de dir, ah, no sé res, perquè clar, jo he subcontractat aquí i aquí, aquest, i aquest ha sigut, i aquest, el subcontractat del subcontractat és el que ha contractat aquests treballadors. Que et dic, els que hi paguen mitjançant sistemes com tipus PayPal, on, i si no estan contents amb la seva feina, si troben que no és prou productiu o prou eficient, em consta, perquè l'article del Guardian ho denunciava, que ni tan sols els envien els diners. I els tenen allà milions de nens i joves, xavals, no? Nois i noies, que estan fent aquesta feina. O sigui, explotadíssims. O sigui, a més, des d'aquest punt de vista tampoc és tan artificial. Exacte. Perquè és curiós que com més potent és la intel·ligència artificial, ostres, més gent cal que hi hagi al darrere fent coses. No és una mica contradictori, això? Si realment fos tan intel·ligent, no hauria de ser al revés, que tindria més autonomia a l'hora de fer el que ha de fer i no necessitaria menys l'acompanyament o la supervisió o la correcció humana. No sé si tornaves per aquí quan has dit això de la seguretat dels treballadors, potser no, però és una altra cara de la seguretat. Això. Estan treballant en unes condicions infames de seguretat, aquests treballadors darrere de la intel·ligència artificial. Molt bé, doncs si em permeteu una última pregunta, sense demanar-vos de fer futurologia, però una mica quines sembla que poden ser les tendències de futur entre i els punts d'intersecció i interacció entre els museus i intel·ligència artificial? Wow. No, jo m'imagino una cosa molt, molt... És a dir, m'imagino els museus com espais híbrids, físics i digitals, és a dir, vull ser optimista, i on els espais digitals siguin espais de facilitació, d'accés, de contextualització, això és el que jo m'imagino, i crec que és una perspectiva una mica optimista, però possible, realista, és a dir, que no tenim per què anar només a la projecció distòpica de les eines digitals tan escasses que coneixem fins ara. Jo crec que això és una perspectiva possible, és a dir, que tu vas al museu, el museu té una dimensió digital i aquesta dimensió digital és de contextualització, d'ajuda, de complementar continguts i d'adaptació dels continguts als teus interessos i als teus coneixements. Jo crec que això és una perspectiva realista i possible. Tant de bo sigui així. Sí, potser aquestes experiències més a mida teva, a mida, no? Sí. Que no tothom, que ara, si vas físicament al museu, bueno, pues, tothom veu el mateix, no? Tothom veu el mateix, però igualment pot tenir experiències diverses, òbviament, no? Però almenys l'oferta, entre cometes, que hi ha allà, és comú a tothom. Això té avantatges i inconvenients, potser el fet de que efectivament puguis tenir aquest valor afegit de, potser amb realitat augmentada, no sé com, hi ha tecnologies, però ja les coneixeu millor que jo i tot, que poden ser interessants per amplificar aquestes experiències. Això no creu, com deia abans, de que jo prefereixi tenir la meva pròpia experiència, però això potser és que sou raro, no? Quan vaig a veure un quadre en un museu, no? La meva pròpia experiència estètica i em monto jo la meva pel·lícula, per dir-ho d'una manera així, molt banal, no? Però bueno, no, potser segurament la majoria de la gent ja li estarà bé que hi hagi un augment de la intel·ligència artificial i del que està veient i que li estigui amplific i que li vegi
tinc l'experiència de visitar aquell museu, de veure la col·lecció d'aquell museu, amplificada amb altres inputs que li poden venir d'intel·ligències artificials, com també el catalogar, classificar els quadres, vull dir, hi ha moltes coses, fins i tot detectar fakes. També sempre hi ha algunes aplicacions que han ajudat a detectar si un quadre era o no d'un artista concret o de qui era, no? Hi ha tecnologia, i no només d'intel·ligència artificial, ja fa molts anys que s'està utilitzant, no? En el món de la museística. I això, la curació, no? No sé el que més, no sé, descripcions, abans ha sortit aquest tema, fins i tot a nivell administratiu, a nivell de la pura, darrere un museu hi ha la part artística, però al darrere hi ha tot de gent que està treballant, diguem-ne, a nivell de treballs més administratius, i aquí també hi poden haver eines d'intel·ligència artificial, com en altres sectors, que poden ajudar. O sigui, jo penso que el ventall de possibilitats, és amplíssim, però insisteixo en el que ha dit abans i el que també deia en Lluís. A veure, compte, analitzem bé si cal, si és necessari o no és necessari, i en quins aspectes i en quines coses és realment necessari invertir i llançar-se a utilitzar la intel·ligència artificial, que potser ens trobarem amb la sorpresa que no sempre és, no sempre cal, Jo crec que la prudència i la reflexió són importants aquí. No sé. Molt bé, gràcies. Per tancar, em queda una reflexió que comparteix la Mercè Moner, que ens està seguint en línia, i ella diu que es queda amb la idea de les ponències de que la intel·ligència artificial no pensa. Només les persones són capaces de llegir i de pensar. Moltes gràcies als dos per la vostra participació i a tots vosaltres i els que ens seguiu en línia per les vostres preguntes, comentaris i reflexions. Moltes gràcies a tothom.